ha plegat el moment de posar el punt sobre la i. És moment de tornar a dir a tots aquells que van signar l'acord de la Unió Europea amb Sud-àfrica que les conseqüències han sigut nefastes per a la citricultura valenciana. Pèrdua d'ingressos per als llauradors, desocupació, falta de generació econòmica en els nostres municipis. Eixe sí que és un motiu en el qual ens preocupa moltíssim als citricultors valencians. No podem fer rentables les nostres explotacions explotant. Hem d'exigir a les administracions millors protocols més garantistes per a la no introducció de plagues. Volem també exigir que els països tercers complisquen les normatives que complim els productors europeus, normatives sociolaborals, normatives de seguretat alimentària, normatives per a la millora ambiental i normatives per a la sanitat vegetal. Volem una cadena agroalimentària justa, equilibrada i transparent i que d'una vegada per totes s'acaben els abusos comercials. Avui en dia, i més que mai, ho necessitem. Necessitem un camp valencià fort. Necessitem defendre la citricultura valenciana. Defensa-la.